Hola, bona tarda, Toni, com esteu per allà per Sentmenat? Bona tarda. Explica'ns una mica a l'inici, com va començar tot? O sigui, perquè ara mateix esteu en vaga de lloguers, aleshores, com va començar la vostra lluita? Bueno, van començar perquè van començar a venir cartes una mica intimidatòries de o compraven el pis o tenien que marxar. Llavors això es va sumar que al baix manteniment de l'edifici i mancar de manteniment dintre dels immobles. Molts veïns tenen els interiors dels edificis, bueno, les persianes que es trencaven, l'ascensor s'espatllava molt, la porteria no tenia manteniment, no venia la senyora de la neteja. Clar, tot això, doncs, nosaltres trucàvem a la caixa, no ens feien cas, que sí, que bueno. I després, bueno, la no renovació d'alguns veïns que li demanaven la pròrroga que està dintre de la lau i la Caixa no s'hi contestava directament. Llavors, bueno, tot aquest neguit doncs va començar a organitzar-nos bueno, i estem en la lluita ara mateix avui dia. Llavors, tot això es suma que no ens estan renovant els contractes i ens estan dient que, bueno, que o comprem o marxem d'aquí. Clar, recabam tota aquesta informació, bueno, recabant una mica informació, doncs ens van donar compte que totes aquestes promocions es van construir amb diners públics i que la Caixa està doncs, incomplint la llei i la normativa de la lau. El punt d'inflexió una mica, diuen, dia, a sobre que estem aquí en pisos de protecció oficial, pagant a l'IBI, no arreglen els desperfectes, a sobre ens foten fora, tal i com està avui dia doncs, el, el tema immobiliari fora, bueno, que està molt car i tal. Quin va ser el Sí. motiu que et va portar a anar a la vaga de lloguers? Després de la pandèmia, l'assetjament era brutal, els pisos estaven molt malament, van començar a fer fora veïns i vam decidir lluitar-ho. Vam començar a organitzar-nos entre els veïns, vam començar a quedar amb el sindicat de llogateres, vam començar a prendre unes decisions i sobretot quedar-nos, perquè això és casa nostra. Pues mira, la gota se tumbó cuando la Caixa reconoció que no nos iba a renovar a nadie, que la única opción era la compra. Y yo ahí dije, no, a mí no me puedes estar obligando a endeudarme con una caja de cerillas o de cartón, como yo le digo a esto, ¿vale? Que no hay por dónde coger el piso, por ningún lado de lo mal que está construido. Y al ver que iba a dejar a la calle, no que me iba a dejar a la calle a mí, sino a mis hijos, ¿entiendes? El decir, ¿cómo se puede estar saltando la Constitución, ¿sabes? En el sentido de, ala, yo quiero la privatización, cobrar dinero público, suelo público, sacar rentabilidad y luego ahora las familias que tenéis derecho a la calle porque a mí me apetece ir al mercado libre. Pues no. Eso fue la gota que colmó el vaso y dije, aquí has dado conmigo y Fa aquí un any i esto mig la se Caixa, acabó. sense cap motiu, portava 18 anys pagant el lloguer, em van decidir no renovar, em vaig decidir quedar i lluitar per casa meva. I bueno, he rebut justament aquestes setmanes, no em sembla que sigui casualitat, he rebut la denúncia per part de la Caixa per fer-me fora. Què els hi diríeu als llogaters que també viuen en altres habitatges de protecció oficial de la Caixa, a qui encara no els han començat a expulsar, però que s'estan pensant d'afegir a la vaga? Bueno, doncs que tard o d'hora la Caixa els farà fora. I no és que la Caixa els farà fora i a més els estan enganyant, els estan prenent el pèl. I que no s'espantin perquè no estan sols. Som moltíssima gent que estem lluitant contra la Caixa. Tenim molta sort que estem amb el sindicat que ens representa i està fent una molt bona feina i ens està recolzant moltíssim i que sota els dubtes que preguntin, perquè hi ha molta gent que ens hem mobilitzat, que tenim molta informació i que no estem sols. Sobretot que no estem sols i que tenim un equip de gent molt potent que està treballant perquè això pugui sortir endavant. Mira, yo antes de estar en vaga, realmente estaba aterrorizada, ¿vale? Porque me miraba sola
sin encontrar vivienda y sin nada en la calle con los niños. Desde que me metí en la vaga, como que coges poder. ¿Por qué? Porque no estás sola. Además de tenerte al gran sindicato, que está bien organizado y todo, tienes todos estos grupos solidarios que se han formado, ¿vale? Que más de una vez, cada semana, te mandan un mensaje. Águeda, ¿cómo te encuentras? Águeda, ¿cómo estás? Quedamos, hablamos, desahogamos y eso te sirve mucho, ¿vale? Hasta el punto que tengo un grupo de voluntarias y solidarias tan estupendas que hasta te mandan al fisio para descargar emocionalmente todas estas cosas. Entenc que estar en vaga no sempre és fàcil, no? És a dir, la Caixa, per una banda, us està amenaçant. Què significa per vosaltres estar en vaga i també quin és el valor que té doncs, que hi hagi uns grups de persones solidàries que s'hagin fet accions i que hi hagi com tanta gent donant-vos suport, no? Hem tingut i tenim por, el que passa que, això és el que vol la Caixa, que tinguem por i que no li plantem cara. Això és el que volen els bancs i els fons voltor, que ens callem que paguem que si anem sota un pont o tenim problemes econòmics per trobar un pis o el que sigui. Perquè aquestes coses et posen malament. Fins que tu no decideixes lluitar, tu tens una temporada que tu passes molt malament, psicològica, física i emocionalment. Per mi, la Caixa m'ha tret un temps de la meva vida molt important. Que tinc el desahucio sobre la meva taula, si no hagués fet aquesta lluita juntament amb tota la gent del sindicat i amb totes les associacions que m'estan recolzant i sobretot tot aquest grup de veïns i veïnes, això no hagués passat mai. Com t'imagines que canviaria la teva vida si finalment el pis on vius fos públic i protegit per sempre? Doncs, primer que seria un èxit a la lluita, això em daria molt d'empeny i canviaria molt la vida perquè no només per nosaltres, sinó perquè obriria la porta a més lluites, donaria molta més esperança a que moltes famílies puguin gaudir d'un pis de protecció oficial i puguin tenir una economia una mica més solventada i poder avançar amb la vida, no ser esclaus del sistema i pagar una renda de 800 euros al mes i anar ofegats tot l'any. I això no és vida. Llavors, tenim que lluitar per aconseguir més pisos de protecció oficial, no només de la Caixa, sinó de molts altres fons voltor que estan arreu del país, acaparant el nostre terra i traient-los, fent-los esclaus a tots. Si estas viviendas quedaran en parque público y nos devolvieran todo el IBI que nos ha robado, pues viviríamos sin tranquilidad, ¿vale? Podríamos ir a trabajar y llegar a nuestras casas y poder descansar, porque hoy en día llegas a casa y esto es una lucha. Entonces, lo cambiaría todo, al punto de vivir en tranquilidad, tener una casa segura, porque también se exige que se mantengan los edificios, ¿vale? Que cumplan con que Incasol, una vez que esto pase al parque público para siempre, que Incasol se haga cargo de los mantenimientos que la Caixa ha dejado atrás, ¿vale? Y esto sería la mayor felicidad, te diría hoy en día. Per tant, un últim missatge que li donaries a tota la gent que és llogatera de la Caixa i que també està patint aquests abusos, quin seria? Que s'uneixin a la Caixa, que preguntin, sobretot, que si tenen dubtes, que preguntin a altres promocions, al sindicat, que ens posin en contacte i que darrere del por, quan dones un pas cap endavant, ja no és por, ja és lluita, esperança i unió. O sigui, que preguntin, que hi ha respostes per tot.